Sons de taverna, amb Joan Brugués. Hola, què tal estan? Molt benvinguts a un nou podcast de Sons de Taverna, de Radio Sons. Arribem ja al capítol número 13, aquest programa que fem setmanalment i que el que pretenem és que passin una bona estona amb la nostra companyia. I si estan ja preparats i si estan a punt, comencem. I per començar ho fem, com és habitual, amb els sons de cançons. Els sons de cançons que una setmana més ens porta l'Anna Maria Ester, autora del blog sobre havaneres, que sempre els recomano que el mirin, que el vagin seguint a melodiesdelmar.blogspot.com i també col·laboradora del programa de ràdio Sons a Cau d'Orella. L'Anna Maria sempre ens fa una molt bona selecció de temes i aquesta vegada em penso que els agradarà. Facin un pensament perquè em penso que els agradarà. Ja els he donat una petita pista. Anna Maria, endavant, com vulguis. Hola, Joan, què tal? Com esteu tots? Avui us porto una havanera romàntica, una de les més romàntiques que s'han escrit. Escolteu el primer vers. Encara tinc ta mirada gravada en el pensament. Esguarda'm, abriga'm, queda't i estima'm. Sembla que em va dient que jo tinc el teu somriure jugant en el pensament. Pensaments significa tot el que de profund i sincer pot tenir l'amor. I tot allò que una dona pot inspirar a un home només amb la mirada i el somriure està meravellosament endevinat, entès i expressat en aquesta poètica cançó. És una lletra de l'estil dels poemes clàssics del moviment romàntic del segle XIX, per les seves delicades i profundes imatges. Seràs recer calent en temps de grob. El grob és un vent fred i aquesta imatge significa caliu, abric, tendresa. Seràs estel fulgent en les nits llargues, és a dir, llum, guia i inspiració. Com feien aquells poetes clàssics, ens parla d'un amor inspirador, sincer, tendre, però inabastable. Idealístic i de caire platònic. Seràs amor silent en la distància. Els clàssics ens descrivien dones inspiradores d'elevats sentiments que ells solien contemplar de lluny i desitjar en la distància. I així mateix acaba de manera inesperada aquest petit i tendre poema. Després d'haver expressat els seus sentiments i desitjos, el poeta ens confessa, no sé per què, mai t'he robat ni un sol bes. L'autor de tan romàntica lletra és el celebrat compositor de Palamós Carles Casanovas, component del grup Portbó i autor d'un grapat de conegudes havaneres, balsets, balades, sovint acompanyades per la música dels mestres Josep Bastons i Antoni Mas. I és precisament l'Antoni Mas l'autor de la melodia que acompanya aquest poema, una dolça melodia plena de tendresa i sentiment que sap expressar esplèndidament tot el romanticisme del poema. Pensaments es va estrenar en el treball discogràfic del grup Portbó i l'orquestra Cobla Montgrins, acoplats, però jo avui us la presento interpretada per la cantant de Palafrugell, Neus Mar, del seu disc A Contracorrent. He triat aquesta versió perquè s'interpreta acompanyada per violí, un instrument que li dona aquesta aura clàssica, romàntica, i pel meu gust la fa més bonica encara. Aquesta versió de la Neus Mar li dona un aire més de bolero, però bé, sigui havanera, bolero o balada, tots aquests ritmes formen un esplèndid maridatge per aquesta inolvidable cançó. Pensaments. Encara tinc ta mirada
gravada en el pensament. Esguarda'm i abriga'm, queda't i estima'm, sembla que em va dient que jo tinc el teu somriure jugant en el pensament. Seràs el vent que empeny ma barca, amor silent que em du la calma, estel fulgent a les nits llargues, recer calent en temps de groc. Seràs un far en la distància, curull al cor de l'ambrosia, però veig-ho aquí, no sé per què mai t'he robat ni un sol bes. Seràs un far a la distància, curull al cor de l'ambrosia, però veig-ho aquí, no sé per què mai t'he robat ni un sol bes. Avui tinc el teu somriure jugant en el pensament. Excel·lent la interpretació de Neus Mar en aquest Pensaments, acompanyada molt bé per el violí de Florenci Trullàs i també excel·lent l'explicació que ens ha fet l'Anna Maria. Moltes gràcies, Anna Maria, per aquests temes que ens vas portant en el programa i ja estem a l'espera del proper. Bé, continuem en grups. Amb aquesta secció em va de grups i avui el va de grups ens porta fins a Reus amb el grup amb Balandra. Balandra és un grup format a Reus el 2010 i consolidat dins el panorama de l'havanera de Catalunya. Està format per 4 músics amb experiència damunt dels escenaris. El seu viatge musical ens porta a fer un repàs a la música marinera i de taverna, incorporant al repertori havaneres i valsos de nova creació i autors contemporanis com Quico el Celio, Lluís Llach, Pep Jimeno, Lax Ambusto, etc., sense descuidar els clàssics del món mariner com el mestre Ortega Monasterio, en Ricard Viladesau, en Carlos Cano, l'Antònia Vilàs, Narcisa Oliver, Sebastián Iradier i també molts d'altres. Un bon maridatge de ritmes mariners. El grup Balandra
encara no té cap treball discogràfic, que estaria bé aquest any que fa el seu 10è aniversari de la Fundació que en tragués un. Ho agrairíem tots els que ens agrada tenir una àmplia discografia sobre els grups d'havaneres i de cant de taverna. En quant als actuals components són la Montse Soms, en Cisco Cotrona, en David Montagut i en Gavi Rega. I del grup avui protagonista escoltarem un tema que porta per títol Ambaixadora de Reus. El seu autor és en Josep Peiris. L'escoltem? Vinga. Vostre nom és torxa encesa, que fa llum al món sencer, d'un jardí esclat de bellesa, qui en pogués ser jardiner. Tot el món ho sap i pensa, ve de Reus com un plançó, o joiosa recompensa de portar-lo amb il·lusió. Sou de Reus, ambaixadora, i radieu llum i color. Sou arlers encisadores, amb vosaltres tot claror. A mi prou m'agradaria, si en sabés fer bé com cal, cançó, vers o poesia, per lliurar-vos un regal. Quina dolça melodia, que escoltant-la tots atrau, coi a cor inici guia, val major de nostra nau. Vinga tots! Sou de Reus, ambaixadora, i radieu llum i color. Sou les més encisadores, amb vosaltres tot claror. Sou les més encisadores, amb vosaltres tot claror. Ambaixadores de Reus, el tema que ens portava el grup Balandra, avui protagonista a l'apartat Va de grups. Bé, i continuem i anem a l'apartat de notícies, que sembla que últimament sí que podem explicar alguna cosa. I avui a l'apartat de notícies fem ressò d'aquest comunicat que ha fet la Fundació Ernest Morató, un comunicat del Patronat amb motiu de la crisi del coronavirus, que entre d'altres coses diu que des de la Fundació Ernest Morató fem una crida a les institucions polítiques del nostre país perquè a l'hora de la represa no oblidin d'incloure en els seus protocols d'actuació el que es considera la més universal de totes les branques de la cultura, la música, especialment en el nostre cas, el gènere de l'havanera, que ha esdevingut des de fa ja molts anys un dels elements identitaris més significatius del nostre país. Demanem a la Generalitat de Catalunya, però també a les diputacions, consells comarcals, ajuntament i a institucions privades que manifestin ben clarament i amb accions econòmiques molt concretes i immediates el seu suport a tants compositors, músics, intèrprets, tècnics de so, empreses discogràfiques i de manejament amb la seguretat que respondran amb escreix com sempre han fet. Apel·lem també a les empreses i entitats de tota mena, tant públiques i privades, perquè promoguin el patrocini cultural absolutament necessari perquè la normalització del sector no esdevingui un procés massa llarg. Aquest és el comunicat. Preocupació entre el món dels músics, ja no sols de havanera i cant de taverna, que és el que a nosaltres toca més a prop, sinó també de la resta, per saber què passarà, quin serà el seu futur a partir d'ara, com hauran de fer les seves actuacions, si els ajuntaments, si les entitats públiques i privades
destinaran cèntims perquè es puguin continuar fent actuacions musicals. Tot això haurem d'anar veient-ho, i de seguida que sabem més coses els explicarem des d'aquí, des dels Sons de Taverna. I el que fem sempre ja per acabar, anem a l'apartat d'agenda. I fem servir aquest apartat d'agenda de moment per recordar els programes de ràdio que poden seguir per les diferents emissores, esperant que algun dia sí que puguem dir, sigui com sigui, que a tal lloc hi ha tal actuació i a tal altre lloc hi ha tal altra actuació. De moment el que fem és això, recordar-los aquests programes que poden anar seguint per les diferents emissores de ràdio dedicats a l'havanera i al cant de taverna, com els Sons de la Terra de Ràdio Estel de Gerard Carrion, cada dissabte a les 9 del matí, a Lluís Armengol, a la Xefla, a Ràdio Palafrugell, el diumenge a les 10, i a Ràdio Mataró el diumenge a la 1. A Ràdio Blanes, en Ramon Soto fa La Taverna el dijous a les 3 i el diumenge a les 11. I un servidor, els Sons Cau d'Orella, a Ràdio L'Escala, dissabte a les 10 i diumenge a les 11. Per la resta d'emissores que programen els Sons a Cau d'Orella, o poden seguir a la web a les www.caudorella.gindó.com/emissores. Bé, i amb l'agenda arribem ja al punt final del programa d'avui, sempre desitjant que hagin passat una molt bona estona amb la nostra companyia, i els emplaço ja per al proper. Adéu-siau, es cuidin i sobretot, dintre del que puguin, siguin molt i molt feliços.